precedeix la realitat imminent, proclamem Arenys de Munt primer municipi que ha votat lliurement i democràticament la independència de la nació. Fem arribar la nostra veu a tots els pobles dels països catalans i del món. Demanem-los que estiguin al nostre costat i els oferim a portar-los tots el nostre esforç, tota la nostra ajuda i tota l'emoció del nostre poble renaixent per afirmar la nostra voluntat de constituir una nació lliure entre totes les nacions lliures del món. Tot això ho diem avui, aquí, a Arenys de Munt, 13 de setembre del 2009. Ja ho podeu celebrar.